Els jugadors damunt del terreny de joc ja a punt de començar la segona part. Molt bé, Àlex, aquí tiramos lo capote. Àlex, com dius tu, minut 45 ja es comença, no? És que està a punt. Comença ja. Ja, ara has començat. Bé, el Jesús Maria se posiciona al camp, l'Alcanar, que ha tret del mig del camp, i l'Alcanar, Samir, que ja se'n va a buscar a Raül, i dona ja la sensació d'intentar pressionar. Les mans. Raül Bates, no, diu l'àrbitre que no. No les ha xiulat. Segueix allí lluitant la pilota Samir contra tots, perquè un contra el món és Ximeno, Sí. contra tots és Samir ara. Em sembla que hi ha un jugador, per cert, ara aquí que tenim un problema nosaltres en la càmera, en el monitor, perquè li haurem de pegar la volteta Ja ho arreglo jo. Ara, aquí. per veure una mica més, perquè si no és impossible veure absolutament res. Andreu, com ha anat la mitja part? Diu quins comentaris hi ha per la grada. No, bueno, que estem parlant del resultat, que, que d'entrada que és just i esperem que l'arbitratge continuï com a mínim igual i que sigui un partit en intensitat i jugant d'atenció, però que no passi a més. Nosaltres hem pogut saludar personalment a l'àrbit, ara a la mitja part a baix, però ja al final del partit hem anat a negociar-li una entrevista i és probable que sigui el primer àrbit que entrevistem a la Transmi. Bueno, ahir vam entrevistar Páez i ara probablement este seria el segon, no? Curiós, Páez, curiós. al futbol base. Ai, però Páez ja es dona, pel caràcter ja es dona més, no? S'ha entrevistat, diguem. Sí, Páez ja és un espectacle en si mateix, no? Sí, sí. Però la veritat és que molt espectacle carinyosament, eh? Sí, home, no. D'aquí Páez, que Mai a banda despectiu. diu que a partir d'ara mos seguirà els de la Transmi, li donem... Bueno, avui està treballant, perquè està fent de... Està media debuta un xavalet de 17 anys que l'ha de controlar en un partit del Salou contra no sé qui, que és complicat i tal, Sí, sí. com a ojeador d'àrbits, i bueno... No la ho veritat. coneixia, això m'ho han explicat, sí, és cert. I llavors, doncs, com diem ara l'àrbit, el senyor Crespo Díaz, que no és el fill de Crespo, habitual, aquell jugador, aquell àrbit que coneixem tots, tant el pare com el fill que va arribar a pitar el Barça al Camp Nou, cosa que no han fet molts d'àrbits catalans. Un Barça-Osasuna, que va haver una lesió d'un àrbit, que estava en el camp, i es va cridar, Per de megafonia. l'àrbit, i per megafonia es va cridar, Sí, sí. i el senyor Crespo, el fill de Crespo, va arribar a pitar És cert. al Camp Nou, sent àrbit català un Barça-Osasuna. Són aquelles coses, circumstàncies que ara, en la qual l'àrbit ja no pot passar això. Lo que es fa per no canviar la fetge d'un partit, eh? Oh, i més en 100.000 persones al camp, etc. Home, això sí, això sí. Pues bueno, centrem-nos en el partit. Segon minut de joc de la segona part. De moment sembla que aquesta segona part s'han pres una miqueta potser més tranquil·litat, no?, els dos equips. Sí, sí, no es veu la dinamicitat del primer temps. Aquella intensitat que ara parlarem també una mica en l'àrbit i que al final ne parlarem, no? Perquè això l'arbitratge també li configura una problemàtica més gran que en aquests partits com ha sigut la primera part, no? Evidentment. D'entrada, és un àrbit jove que hi penses que potser tindrà poca experiència, però de moment ho estan portant bastant bé, les tres línies. Veiem perquè- Adeco fent el desplaçament. Com? Perdó, No, que veiem Adeco fent el desplaçament, que podia crear perill, però ha tallat molt bé el lateral del Josep Maria. Doncs sí, davant del Josep Maria ens facilita una mica també el tema dels números, perquè clar, per exemple, com ho porten a la camiseta veiem que el 20 és Mauri, no? Sí. Els altres jugadors és més difícil. Atenció, José Mari, lluita amb Deco, Genís, entre Deco i Genís, José Mari, un bon tret, que Figo acaba, Que ben estirat per part de Figo. una molt bona estirada i una gran jugada de José Mari. Sí, sí. José Mari, que també hem parlat per poder entrevistar-lo al final del partit, lògicament com un jugador canareu que està jugant amb el Josep Maria, com veiem per cert que escala fent jugadors tant pel Unió Esportiva Josep Maria com per l'Alcanar Adrià, que és jo diria que un canvi lògic, i que probablement Samir, si no és que Romero se sent més lesionat o més tocat, seria potser un canvi normal per anar a intentar guanyar el partit. I per part del Josep Maria, doncs és el número 6, si no m'equivoco, Esmel. Sí, és el número 6 Esmel el que està escalfant. Molta tranquil·litat ara en el joc del Canà, veiem tocant al mig del camp, en la defensa, Sí, David que baixa a buscar-la, jugant Genís molta calma, el torna tranquil·lament. El Josep Maria, que ara sí que té un 4-4-2 claríssim. molt més Sí. definit que la primera part. Quan hi ha un sempre en desplaçament defensa. llarg que va Ximeno que s'incorpora a l'àrea, Ximeno que Ui! no s'ho pensa, Ximeno és fantàstic perquè Ximeno corre, dispara, treballa. A mi, personalment, i per això, recordem que tots podeu votar i participar de quin és el millor jugador del Canà dels partits que juga a casa. I que en aquests moments, si no m'equivoco, Quique em corregirà, en 49 punts va destacat com a millor jugador del Canà. Aquesta segona volta
Ximeno, molt destacat, i jo crec que Jo avui... merescudament, no? O sigui, un jugador que cada minut que juga s'ho deixa tot, vull dir que molt de punt d'honor i d'agrair l'esforç que està fent. Quan veiem ara una jugada d'Eco que s'ha anticipat molt brillantment. Àlex, endavant, dis. No, ara mateix ho anava a dir. Per mi avui, de moment, fins al minut d'ara, està clar que les feines dels defensors no es tenen tant en compte, però per mi Deco avui està sent el jugador clau del partit, defensant a José Mari, a l'home, fent tota la feina en defensiva, tot i en l'ajuda dels altres companys, però Deco està sent enorme avui. Àlex, comparteixo l'opinió amb tu, Per mi també està sent el jugador realment, juntament amb Figo, que ha fet unes aturades molt importants, un jugador determinant perquè no és fàcil marcar José María. Genís també fa molts de partits que estan bé, la defensa canareva, i avui també m'està agradant molt David Blanco al mig del camp. Sí, David Blanco també molt bé, venint David a Blanco recibir, avui tocant de està fent cara. un bon partit. Raúl, el gol, i els nostres davanters, doncs bueno, potser Samir avui li està pesant una miqueta allò de la presentació davant del públic, no? I treballant molt en tasques defensives, també intentant ajudar a tapar els espais. Tampoc és un treball que no es veu tant al futbol i és molt important també. Fantàstic, com parlem antes, de permutes, d'altres qüestions. Però probablement l'Alcanar, jo crec que en l'aposta d'Adrià és probable que vulguem obrir una mica més el camp i anar pel partit, no? Sí. Veiem que parlaven a la mitja part Alejandro Alonso i Ximo Talar. Lògicament no hem anat a preguntar-los-ho, i si us ho he sentit tampoc no ho comentaríem perquè no seria el moment adequat. Ja els ho preguntem al final del partit, als entrevistes, però com diem, fixa José Mari quina feina està fent també, com diem, tenim entrevista pendent en ell al final del partit. Doncs com diem, Déu-n'hi-do, quan hi ha una falta per part de Nico a David Blanco i que l'àrbit acaba deixant falta, que Genís li diu a Raúl, deixa-me-la, que jo en l'esquerra la poso molt bé. I tant. No és de galons només de capità, sinó de que l'esquerra Genís és suaveta i fantàstica, Juanen. Sí, d'entrada sí, no suposo que una oportunitat i a veure si de cap és Romero, per exemple, un dels jugadors que va molt bé, a veure si la pot ficar. O Jan. Atenció, Genís que posa la pilota en joc, Genís que busca a l'interior i finalment arriba directament a les mans de Raúl. Una jugada de les que a mi m'agraden perquè són perilloses. Bota la pilota dins de l'àrea menuda, si un davanter toca la piloteta, gol segur. I a vegades està un defensa. Bé, Genís que també està portant, com diem, un partit, diguéssim que una temporada, molt regular. Atenció, Figo, que falla, i Teixidor, en el primer fallo de Figo, Teixidor, que marca al minut 52, Teixidor desfà l'empat a gols que portava com dèiem abans, en Romero. Esperem que Romero torni a empatar, el qual significaria que l'empata. I la veritat és que ha sigut potser el primer fallo de Figo en el que va de temporada. El que anava a dir, un partidàs de Figo hasta el moment d'ara, una petita errada i aquí tens el marcador en contra enseguida, no? Sí, com has vist, Teixidor és un jugador que li dones una miqueta, però en aquest cas l'error de Figo ha sigut molt important, no? Perquè la veritat és que li ha donat la pilota a Teixidor, que lògicament un delanter com ell que portava 15 gols, avui ja en este 16 l'ha aprofitat, no? No falla aquí. Doncs bé, continua el partit i en aquest cas ja en 1-2. Els principis de la segona part solen ser una mica delicats per al Canat. Atenció, José Mari, que posa la pilota detrás, i ara sí que Déu-n'hi-do la jugada de José Mari i el gol de Teixidor. Minut 53. Minut 53, Teixidor, que fica l'1-3 al marcador, i això es comença a complicar, Àlex. Només en 2 minuts, Tot el treball fet en tot el partit, la defensa perfecte, ben col·locats, en un moment ho han perdut tot. Sí, la veritat és que l'entrada de José Mari està per la banda, ho havia intentat a la primera part, però esta segona part l'ha fet molt bé i Teixidor ha demostrat la seva qualitat marcant este gol que fa que en aquests moments ja arribi als 17 gols i empati en el Vilaseca, depenent del que faci el Vilaseca avui. Però posicionar-se entre els 3 ja primers màxims golejadors de la categoria. Sí. L'Alcanar que no s'havia recuperat, Andreu, d'este 1-2 i rep l'1-3, no? Bueno, pues mira, una jugada de mala sort, ens ha costat el gol i ara, mira, s'ha d'estar i no m'ha estat i passa això, ¿vale? De 1-2 ara passes el 1-3, però intentar veure si podem millorar i podem marcar ràpid i ens podem tirar l'equip endavant. Molt important anar a llegir bé el partit i no precipitar-se per part del Canà. De moment, el primer que fan
En aquest cas, atenció d'Eco, no ha pogut tallar la pilota, se l'ha endut ràpidament, i Genís, no, Ion, que venint des de l'altra banda i amb energia ha pogut tallar la pilota. Molt bé el tren, molt bé, Ion. Adrià està a punt d'entrar, estava ja escalfant abans quan anàvem empatats, i ara en l'1-3 té més sentit encara, si el cas, l'entrada d'Adrià. Ara sí que probablement en 3 puntes Adrià a banda, un jugador que pel passe és molt bo i que Ximeno i Romero puguen aprofitar, no? Sí, d'entrada, veure l'aportació d'Adrià, que és un jugador desequilibrant, i tenim la sort, i avui té el dia i podem tirar... Tu veus l'àrea ara per ell? Una jugada molt embolicada, que finalment l'àrbit, que estava a una distància molt correcta, acaba pitant, falta favorable al Atenció a la contra del Canà. Favorable del Canà, llança, acaba Ximeno, veu a Romero, segueix la jugada de David Atenció a la segona jugada per part de David Blanco. Segueix Àlex, tranquil. Ara mateix, i la trau la defensa del Josep Maria, molt ben posicionada també en aquesta jugada. Llàstima perquè este partit, atenció Figo, no es pot fallar, i em sembla que és pilota, jo diria que era favorable al Canà, no? Però bueno, hi haurà canvi, diuen a José Mari que no porti pressa, Samir, com diem, Samir, el seu debut a la fanecada, la grada, aplaudeix a Samir, i Adrià, que entra... Un jugador més caràcter ofensiu, potser, no?, que pot donar una mica de velocitat a la banda del Canà. Sí, Adrià és un jugador, sobretot, que desborda molt bé per banda i que els seus centres poden acabar perfectament en gols. Atenció, la jugada de Jan, que acaba fent-li falta a Mauri. Mauri, em sembla. Mauri, el jugador del Josep Maria. Una falta perillosa, no? Àlex, tu que la tens aquí davant. Sí, no? Pel 22, Teixidor novament. Pareguda la falta que fica dins la porteria Raúl Bates a la primera part. El gol de l'Alcanar. I el tens aquí a punt al de sacar monitor. ràpid, sí. La jugada ràpida, però molt atent Figo. Molt atent Figo. Molt bé Figo, atenció. Novament lliça Figo. L'agarra Teixidor, però... És el que deia, no ens hem de precipitar, en el gol s'ha precipitat molt l'equip, s'ha de calmar una mica perquè si no pot arribar al quart gol i això no interessa gens al el quart gol Canà. seria un resultat pràcticament irrecuperable. Estem al minut 57, No és que hagin passat tants minuts d'esta segona part. Apenes 12 minuts. És el que diem, s'ha perdut el partit en 2 minuts, però es pot guanyar en 2 minuts també. Atenció, José Mari. José Mari al minut... A punt ha estat de marcar el gol que sentenciaria el partit, José Mari. José Mari que està sent, per mi, l'home clau del Josep Maria. Teixidor fer els gols, però sense cap la dubte. feina de José Mari és importantíssima. José Mari, que estem dient, Àlex, jo que probablement és el jugador més desequilibrant del Josep Maria. Sí, José Mari te porta una aportació en aquest equip molt important i un davant centre de la vieja escuela que diem, però és molt efectiu i la veritat és que s'ho deixa tot el camp. Molt bon jugador. Sí, deixem que és un estil com Ximeno, en més joventut, però un estil com Ximeno, no? Que no para... Molta força i no deixa una pilota ben perduda. Atenció, aquí hi ha de tot. Aquí hi ha de tot. Un jugador del Josep Maria que s'ha col·locat justament detrás, a punt de xafar el jugador del Canà que estava en terra i això ha sigut el desencadenant de la tangana. L'àrbit està mirant seu, Molinier també. Atenció, veurem com s'acaba. Podrem veure les imatges de la trama. A recuperació, sí, després. Exacte, en l'edició posterior, l'àrbit, feina difícil, no ho puc veure bé perquè teníem els jugadors davant, a la banqueta, Andreu, tampoc no l'has vist. Sí, no ho he vist. Com dia el desencadenant de la tangana ha sigut, hi havia un jugador, després d'una falta del Canà en terra, el jugador del Josep Maria s'ha ficat justament detrás, a punt de xafar-lo i un altre jugador del Canà ha reaccionat en seguida. Em sembla que era Romero el que estava en terra, no? Pot ser. Si no m'equivoco, atenció, Dani que vol entrar al camp i Romero que està allí barallant-se. Romero i Teixidor que estan els dos parlant, Teixidor intentant posar calma, les coses com siguen. Atenció, l'Olínia i l'àrbit, Genís que està fent de capità, està buscant aquí... Paren l'Olínia i l'àrbit per prendre una decisió ara mateix? Però la targeta vermella... Jo penso que sí. Jo crec que sí. Vermella, però pensem que Paiván Díaz... Serà groga. Groga. Paiván Díaz i groga pel número 4.
Número 4, que és Sergi, que és el que havies començat. Ivan Díaz l'ha tret? A Ivan Díaz groga també, sí, sí. Al minut 60, groga i groga Sergi, que ha sigut probablement el jugador desencadenant, perquè després l'espenta d'Ivan sí que la divisió... Per la meva opinió, també, totalment innecessària la pilotada del jugador Josep Maria a la grada, per exemple. Sí. Atenció, número 18, i esta podria ser roja, Groga. Groga. Li traurà la cartolina groga. Groga per al número 18. Groga al minut 60 per al jugador que havia marcat el primer gol, primer gol que l'havia fet Víctor, que havia entrat a la primera part per Ivan. D'acord. Una falta molt clara, una jugada molt clara, una targeta molt clara, no? Sense discussió, la targeta seria potser d'aquells de color taronja, però probablement roja tampoc. No crec que sigui roja, Jo de groga la veig bé, jo crec que sí. d'aquelles taronja que diem a vegades, després, sobretot el cacau que ha hagut fa uns minuts. Atenció, que saca la falta. Genís treu la falta, no ha arribat a Ximeno, Teixidor, que ha canviat ara la seva posició al camp, han deixat ja en punta exclusivament. Atenció, jugada del Jesús Maria, novament arranca molt bé. Tot i el gran canvi de ritme de José Mari, molt bé el tall Ion, que despeja la pilota. José Mari, fantàstic, i la veritat és que llevat de les coses que no són de futbol, el futbol de molts equilats, tant per la defensa canareva com per l'atac. En aquest cas per part de José Mari, de Ion i de Deco. Un partit canareu totalment, tot i que és un canà Josep Maria, totalment canareu el partit. Sí, perquè els protagonistes que parlàvem, tant Ion com Deco com en aquest cas José Mari, canareus. Jugadors del poble. Cada un en aquests casos defensant uns colors diferents, però jugadors, tant com Ivan, que hem entrevistat a la mitja part, també. Aprofitant la mitja part i que ell estava ja lesionat, no cal que s'esperi al final del partit, que pobre, esperem i desitgem que després del partit d'avui, nosaltres sempre els diem als rivals, com va sempre aquí. Atenció, Teixidor, una jugada, un tret, que s'ha sigut molt probablement el gol de la sentència. Com diem, sempre els diem, després de passar contra el Canà, escolteu, feu el que vulgueu i guanyeu, com més de guanyar millor. Però quan vingueu aquí intentem guanyar, i el Josep Maria, aquesta jugada en molta intensitat, sembla que sobrat de força, novament rep una targeta groga, el número 20, Mauro, al minut 62. Jo penso que l'àrbit no està perdent els papers, està en un partit difícil. Sí, està dominant bastant bé el que és el partit, sí. Crec que l'està controlant. Andreu, què et sembla l'àrbit dins de tot? Bueno, l'arbitratge crec que és correcte. D'entrada, les jugades que ja està veient, tret de possiblement una jugada de la primera part, però aquesta segona crec que d'entrada està fent el que té que fer. I a la jugada d'aquí, la veritat és que és una jugada molt embolicada, el línier més que l'àrbit és el que li ha de dir-li, l'espenta d'Ivan la veig jo, però hi ha hagut una jugada anterior prèvia, probablement s'ha pogut treure dos roges, però també, com primera ha sigut la roja, la segona groga, l'àrbit potser ha dit dos grogues i ens quedem igual. Atenció, el Canà que ha elaborat molt bé al mig del camp i està a punt de crear una jugada de perill. Bé, finalment recupera el Canà, que potser ha rebut un càstig molt gran en aquests dos gols. L'1-2 podia ser totalment injust, però l'1-3 és molt dur, no, Àlex? Totalment injust, els dos gols de Josep Maria. Crec que durant tot el partit el domini ha sigut repartit, tot i que el Josep Maria havia apretat molt fort, però crec que és molt injust l'1-3. Sí, perquè en l'1-2 dius, un dels dos equips ha de desequilibrar. Quan José Mari continua batallant, treballant, Déu-n'hi-do, el partit que està fent José Mari. Molt bé, Jan, lluitant per la pilota. I finalment falta del número 22 de Teixidor sobre Jan, que també la defensa del Canà, tots els tres gols està treballant molt, molt i molt bé. Vinga, Ximeno, som-hi Ximeno. Ximeno és igual al minut 1 com el 90, penja la pilota i sense problemes per a Raül. No? Tot i el resultat, Adrià, tot sol rematant dins l'àrea ara mateix. Crec que entre no precipitar-se i no atacar, crec que hi ha un punt mig, no? Sí, potser el Canà hauria d'intentar augmentar una miqueta la presència, el que passa que, clar, el Josep Maria ha fixat la jugada. De fora de joc? No, el línier diu que no, res de fora de joc. El línier ha dit que continuessa i Figo ha estat alerta. José Mari se n'anava ja tot sol de cara. Ximeno, Romero, que no ha calculat bé la jugada, Ivan Díaz li roba la pilota
I molt bé, la roba de pilota per part del número 9 de José Mari i Jan, que talla la pilota. Aquí estan reclamant una targeta groga, però que nosaltres tampoc, el que parlàvem abans, pensem que la jugada és una jugada normal. Sí, sí, és una jugada completament normal, d'un despeje. Ojo el partidàs per part de José María. Si hi havia tensió, el resultat encara en més, no? Està tot i l'1-3, està la cosa molt ajustada i es nota. Sí, perquè si hi ha una jugadeta d'estes de Ximeno o Adrià Romero, acabem fent el 2-3 i mos queden 20 minuts per davant, Déu-n'hi-do. El partit serà tornar a augmentar la intensitat. Sobretot per al Josep Maria, que... Atenció, Teixidor, que la posa, i ahí estava Romero per tallar la pilota. El que dia. Molt bé. Sí, sobretot pel Josep Maria, que, com hem comentat abans, està a un punt de la canonja ara mateix. Bueno, de fet, ara no, perquè hi ha 45 i els 3 que sumaria serien 48 i un partit pendent. En cas de fer un gol del Canà, volia dir que per al Josep Maria se li posa la cosa més costa amunt que no per al Canà, no? En aquest cas, de la classificació. L'Alcanà, doncs, bueno, llevat d'aquest partit que és molt complicat. Atenció, un tret a porteria, però sense major perill per a Figo. Com diem, l'Alcanà pensem que el seu lloc és intentar estar de mitjan per amunt i el més pront possible tancar que no hi hagi problemes al final de descens. Està fent un molt bon joc al Canà. Avui recordem que juguem contra el segon de la categoria, que s'està jugant les poques opcions. Atenció, molt bona jugada. Enorme Adrià en el taconàs. Buscant a Jan que fica al mig del camp. Arriba Raúl Bates i la potser acabaran corrent. No. Molt bé Raúl agarrant la pilota. Raúl, el porter, al xut de Raúl Bates, no? Sí. Atenció, Jan. No hi ha falta. L'àrbit decideix que sí. No, Línier. Sí. A instàncies del Línier acaba donant falta de Jan a Teixidor. També és una jugada difícil per veure per nosaltres, perquè la nostra càmera la veu millor que nosaltres, el monitor, però és que la banqueta aquí davant, aquestes jugades, avui s'està produint totes davant nostre, però sense veure-les. Atenció, encara sóc que és transparent. Quan veiem a Trinquet, que probablement... Entrarà al tren de joc en breus instants. Jo diria que entraria per fer aquella feina que li diuen d'Alessanco, no? Sí. Que el Barça ara fa un jugador que es diu Piqué, no? Hi ha un canvi important, perquè la sortida de Deco no és perquè ho estigui fent malament, jo crec que Deco ha sigut, com dius tu, un dels millors. Deco, per a mi, si no un dels millors, el millor del Canà, ha fet una gran feina en defensa i bé, sortirà per Trinquet, que confiem en ell, igual que confiem en Deco, i farà una gran feina, segur. Trinquet per Deco. Serà falta al final per part del Josep Maria. Sí, pita falta favorable. Doncs bueno, intensitat, Àlex, no podem ni... No ens podem adormir ni un minut. No podem adormir-nos perquè els jugadors no s'adormen. Bonic, intensitat, el partit ho és. El resultat de moment no és molt favorable al Canà, però la intensitat i el joc, Déu-n'hi-do pels dos equips. Podem observar el mig defensiu del Josep Maria, encara Nico en la gassa a la boca de la primera part. Sí. Recordem aquella jugada, no? Sí. Sembla que s'havia un xut, una jugada fortuita en Iván Díaz, que finalment la pilota ha sortit rebotada i li ha pegat a la cara i que durant una miqueta s'ha quedat allò que diem està mordit, no? Sí. Atenció a veure Raúl Bates, que busca Ximeno, que segueix batallant. Ximeno és igual al minut 1 com al minut 90. Ell sempre lluitant, treballa, pilotes, treballant. Qualitat, tècnica, però sobretot batalla. Atenció David Blanco que busca Romero. David Blanco contra tots, finalment recupera la pilota. Estem a la guai, però finalment la defensa del... Pilota rebutjada per Raúl, el porter, que acaba fora de banda per al Canà. Fixa't que en aquests moments pràcticament ja el Josep Maria ha deixat a José Mari tot sol allí al davant i pràcticament ja està... Sí, el domini ara mateix en possessió... El 4-4-2 són sí. Dos línies ja pràcticament quasi apegades, els dos quadres. El domini en posició totalment del Canà, ara que el Josep Maria ha negat totalment pel quart i està donant la pilota totalment al Canà ara mateix. Ha intentat aquesta jugada Raúl Bates per la banda, que quasi s'ha tragat la tanca, el ferro que delimita el camp. I bueno, quan arribem al minut 69, la graderia està en silenci. La veritat és que un silenci quasi sepulcral, no? Sí. Àlex, en aquests moments. Ho sentim més els presentadors, que no... El Josep Maria ha sabut baixar molt bé el ritme del partit, regala les pilotes, no busca l'atac. Ara el que no baixa el ritme, igual que el Canà Ximeno, és... José Mari. José Mari, com si estiguéssim al minut 1. Incansable José Mari, sempre lluitant per la pilota. És igual al minut 1 que el 69, és com Ximeno. Doncs és igual, són jugadors d'aquells que et dona ganes de veure dins d'un camp de futbol. Fixa't ara, José Mari torna a robar, juga molt bé en intenció cap al seu interior, l'interior que se'n vol anar, arriba el número 20, Mauri, cap a José Mari, i José Mari que l'ha tornat a tindre,
al minut Sí, sí. 70. Sempre està al puesto, sempre està al puesto. I si no té el puesto, el busca ell. L'únic que li ha faltat avui és la definició, eh? Una mica, sí. La definició és l'únic que li ha fallat, perquè el de més... Ho ha compensat una mica creant les altres jugades de gol. Fantàstic. Recordem el passe del tercer gol a Teixidor, el treball que ha fet allí a dins de l'àrea, també inclús el primer gol d'ells, i tot el partit, no? Però la definició... José, hasta punt de canvi. José Mari, mos diuen, Andreu mos apunta que a punt de canvi està una mica tocat. Ja està carregat. Sí, lògic, perquè la feina que ha fet, Déu-n'hi-do. No? A part, estos jugadors, tant ell com Ximeno, jo penso que és normal. Quan acaben el partit necessiten descansar perquè ho donen tot quan estan al camp. I jo em penso que el públic canareu, si... Atenció, quan hi ha córner favorable del Canà. Minut 70, primer córner de la segona part. No n'ha tret cap Jesús Maria. De fet, ha arribat 3 vegades i ha marcat 2 gols de segona part. Atenció. I Jan, que ha rematat però que va fora. Sí, sí. David Rematat en Blanco. direcció contrària. Atenció, buscar Adrià. Adrià, penja la pilota, peu canviat i trau la defensa. El capità del Josep Maria. Molt bé, Albert, molt bé. Jan juga cap atrás la pilota. Ja ha baixat el sol, ja no ens molesta ningú. Sí. Ja van ser les llums de la fanecada. Visió perfecta del partit ara mateix. I solen ser els minuts més importants de l'Alcanar. Atenció, Ximeno, Adrià que entra pel segon pal, Ximeno contra el món, has vist? Fixa't? Cada partit ho diem, Ximeno contra el món, perquè ara mateix teníem 6 jugadors i una mica l'únic que arriba... una mica de no li gens malament. Jo penso que en aquests moments haurien d'estirar una mica més les línies i a intentar buscar el 2-3 per ficar nerviós al Jesús Maria. Quan aconseguim, finalment no era córner, sinó pilota de... Sacarà de porteria, Raül. Seria el porter. 19 minuts més l'afegit. I bueno, jo em sembla que ha baixat molt la intensitat, molt. Nosaltres també aprofitem per beure un traguet d'aigua. El Josep Maria s'ha tancat detrás, ha donat la pilota totalment al rival i així ha baixat moltíssim el ritme de partit, moltíssim. Estos 2 minuts, el minut 52 i 53, estos 2 gols consecutius han fet facilitat amb esta labor. Atenció, Juan Ximeno, no! No hi ha fora de joc. Són els jugadors del Josep Maria els que marquen. Sí, no hi ha fora de joc en absolut. No, perquè hi ha un jugador precisament el que aixeca la mà al mig del camp, però al mig de la defensa, Sí. que és el que està trencant el fora de joc. I el Linier aquí, jo dic que el Linier ha sigut més fluixet que l'àrbit. L'àrbit ha estat més bé. Quan el número 6, que és Esmel, i José Mari, que és el que se'n va... Entrar el número 6 pel 9, Esmel per José Mari. Jo penso que només mereix un aplaudiment José Mari. A mi és el jugador que més m'ha agradat del Jesús Maria en diferència. Sí. I ara pues, ja sobrecarregat. Molt ben treballat, buscant els espais, quan no li donaven pilotes les buscava ell, pressionant, molt bé José Mari avui. Molt bé, doncs com diem, Esmel al minut 73, canvi. S'escapa la pilota i Blanco, No, finalment continua recupera el control del Genís. Canà. Si de fet la defensa del Canà, a excepció d'aquelles 2 jugades, una que pràcticament és un tema d'un fallo de Figo, Sí. i l'altra una jugada que centra molt bé José Mari i que recupera, o sigui, rematxa a gol molt bé Teixidor. De fet, menys això, la defensa canària ha estat molt bé, no? No desmereix sobretot gens a Figo, que ha tingut un excel·lent partit, No. una excel·lent temporada i tot i la errada... Jo et dic que és el primer fallo que li veig en tota la temporada. No en tot el partit, en tota la temporada. Per tant, aquestes circumstàncies passen, el futbol són persones, atenció, el Canà que està intentant a la desesperada, diria jo, a Teixidor que s'ha anat a fer la funció, i Genís que toca pilota, tot i que l'àrbit li trau targeta groga. Tot i tocar pilota és molt agressiva l'entrada de Genís, Sí. I acaba convertint en Genís, que al minut 74 s'endú la groga. Una entrada que si no s'ha tocat pilota, probablement s'ha pogut ser d'un altre color. Sí. Tot i que jo penso que també l'àrbit... Inclús tocant pilota és perillós l'entrada. Però tocant la pilota, la qüestió... Ja, seria com canviat. aquella taronja que Sí, parlàvem antes. I l'àrbit també, quan fiques un llindar... Si aquella anterior taronja, doncs està també taronja. I les taronja no existeixen. No existeixen. Són d'aquelles figurades. Abans hi havia, fa molts anys, unes de blanques. Això no ho recordes probablement tu, Àlex, però jo que tinc molts més anys, hi havia unes de blanques que eren per previndre. Venien antes que les grogues. Però clar, groga, blanca, groga, blanca, groga i roja. Clar, al final hi havia una acumulació de targetes que no. I ara el futbol base, ahir ne parlàvem en Paes i la gent del Consell Esportiu, han fet la targeta verda. Targeta verda? Sí. Això existeix Sí. en algun altre esport, no sé en quin, però en algun La esport targeta verda és la targeta
positiva. És a dir, premia els jugadors més esportius, que s'han comportat millor, que han tingut gestos Una gran idea, me sembla una gran idea, la veritat. per a formar, sobretot en patufets, prebenjamins i benjamins. I jo et dic, me sembla una idea, com dius tu, fantàstica. Surt ara mateix, veiem un jugador coixejant de Josep Maria, Teixidor, que és el que ha rebut l'entrada, Sí. per la qual li han ficat la targeta Genís i, lògicament, l'ha atès l'afició, i per tant ha tingut que sortir. Teixidor, que tornarà a demanar ràpidament l'entrada. Ara no sabem qui saca. No sé si Romero, igual la trau Romero. Ojo, atenció, Figo. Figo, que està nerviós avui. I Trinquet, que trau una pilota, va i los pals. Figo havia anat a buscar la pilota al bord de M'ha l'àrea. estranyat que hagi fallat el jugador Josep Maria, només en Trinquet baix los pals. No, l'ha tirat bé, ha sigut Trinquet. Ha sigut més un Trinquet encert molt de ben posicionat també. Ha sigut més un encert de Trinquet que un fallo. El Josep Maria ha intentat col·locar la pilota Sí, dins sí. els tres pals i Trinquet l'ha tret. Corner favorable al Josep Maria al minut 76, és el primer d'esta segona part. Trau molt bé Jan i en segona Romero, David Blanco i el jugador Josep Maria en tranquil·litat i en intel·ligència deixa sortir la pilota fora. Pues l'àrbit jo diria que en un partit molt complicat no va estar fent gens malament, Àlex. No, gens. És un partit complicat, eh? A la primera part ha tingut alguns desencerts, Sí. però en esta segona part la veritat l'estic veient molt bé, en aquest àrbit. Sí, la primera part ha tingut allò, un Sí. parell de petits detalls sí. de faig o no faig. Quan hi haurà un altre canvi al Jesús i Maria, en cas el número 3, que és Masdeu, que entrarà, no sabem per qui, perquè Teixidor torna a estar al camp, no? Sí. Atenció, Ivan Díaz, Teixidor és la segona vegada que li vam fer això, ja és un jugador bastant net, no entra en batalles. Atenció, Romero, que jo penso que Romero avui hauria d'anar a la seva posició natural, tal com estan les coses. Ximeno, molt bé, a la mitja volta. Les mans que molt a prop del cos, molt difícil xiular estos penals. Crec que ha fet bé l'àrbit de deixar seguir la jugada. Perdó, el jugador no es pot tallar la mà. Una cosa són les ganes que tenim com a cananeus de que marqui el Canà i de ficar-li també ànimo al partit en 2-3, però la mà no se la pot tallar, no, Andreu? No, en este cas jo crec que no són mans. És d'esquena, quasi, no? Sí, no. O sigui, li pega però que no... Sí, no és es pot penal. pitar en cap manera. Tant al cos. Atenció, David, que la punxa, li llança molt bé cap a Romero que treballa, però finalment la defensa, en aquest cas del Jesús i Maria, el seu central, si no m'equivoco, Herrero, el número 5, ha tret la pilota bé. Com dius molt bé, Àlex, Jan per Trinquet, li torna a Raül, Trinquet que avui li van ficar alguna posició, tot i pocs minuts jugats, de moment ha aportat molt. Una targeta verda per Trinquet. Sí, exacte, una targeta verda per Trinquet. Bueno, al final, Àlex, m'estic pensant perquè puntuem en 5, 3 i un punt els 3 millors jugadors de l'Alcanar. I els locutors també puntuem. Molt bé Figo, en aquesta jugada que es produeix al minut 78. Molt bé Figo. També cal dir el que cal dir, no? Quan el falla, però també sobretot els encerts que han sigut majoritari. Atenció, ni Adrià ni Romero han pogut arribar, i pilota arriba novament a Figo. Andreu, vés-te pensant, ja estem al minut 78, els 3 millors jugadors de l'Alcanar per donar-los 5, 3 i un punt. Jo ho tinc molt Valem clar, els que han canviat també, Ja ho he dit diverses vegades en el partit, jo ho tinc... Tu, tranquil, guarda pel final. final, si és sorpresa, i comentarem els 3 comentaristes, valga la redundància. Atenció, pilota que arriba a Romero que busca Adrià, i Adrià que la penja, però l'àrbit, el línier, probablement este viatge, no. Ha xiulat falta. Havia xiulat falta prèvia a la jugada. Ha deixat seguir la jugada per si entrava a gol, però ha acabat penalitzant la falta. L'entrenador del Jesús i Maria que demana canvi. Una altra molt bona posició, tant per a Raúl Bates com a Pere Genís. I Ivan pareix que s'apunta a la festa. Me sembla que Ximeno serà l'encarregat de xutar-la. Vinga, Ximeno, que l'afició està amb tu. Minut 79, un gol de Ximeno ara, tornaria a ficar el canal partit de cop. L'ambientillo al marcador. A falta de 10 minuts, problemes per al Josep Maria, Sí, perquè està molt enculat en aquests moments, ja no té la persistència de José Mari davant, que permetia molt de treball al resto de companys, amb el que ell feia. Atenció, Ximeno. S'enxiva la pilota en la barrera, però la continua tenint Ximeno, atenció.
Ximeno Pilota atrás per a Julio. cap a Adrià, Adrià cap a Ximeno, Ximeno que es gira, enmig de dos, una falta claríssima, Sí. que serà Adrià l'encarregat de posar-la i pugen Jan tal com Trinquet. Atenció, algú, dic jo que algú s'hauria de quedar. Genís, Baixa Genís. clar, però és que el normal és que Trinquet pugi a rematar, David Blanco, fem les coses bé, en rapidesa però ben fetes, no, tant, sí. no en precipitació, no? Fixa't el jugador del Josep Maria que fa una hora que està esperant el canvi. Sí. Atenció, la jugada que sacarà Adrià. Adrià la posa i finalment la Molt bé la trau. centrada que no ha trobat rematador al final. No, la treu el jugador, el número, si no m'equivoco, el 17, que és Ha en intentat la aquest paret, cas, no, va pel mig del camp. Raúl, Bé, molt ben recuperat David Blanco. Molt bé, David, cap a Adrià, però no, talla novament. Contra la jugada de Josep S'incorpora Maria. el número 8, Sebas lluitant en Jan, Sebas que continua, busca a Víctor juga cap atrás en Sergi la canvia de banda i allà està Genís, que talla molt bé. Genís porta molt Providencial Genís, molt ben tallat. bona campanya, Genís, en general, Andreu. Sí, porta uns últims partits també que està molt bé en defensa, inconmensurable. Jo dic que des del naixement de sa filla això ha sigut, ha anat encara millorat, eh? Podria ser. No sé, Sí. no sé si recordeu la pel·lícula aquella L'Hombre Bicentenario, pues aquí tenim representat a Genís en el paper de central. Atenció, quan hi ha canvi important, se'n va Teixidor, un jugador important, el Josep Maria. Sí. Ara sí que ja se'n va de segur en els 15 més 2, 17 gols, en 22 partits. Una gran renta golejadora. Sí, Déu-n'hi-do. I entra el número 3, Masdel, Que pobre portava ja un bon rato calentant i per fi el trobarà minut estos 9 minuts més l'afegit que tenim. 81. Quan no sé què ha passat, alguna cosa, saludat, potser? Saludat a l'afició de Josep Maria. Sacarà Figo. És un jugador molt de temperament, ja ho coneixo. Vale. D'acord, no passa res més que allà, una incidència menor. Continua Jan, puja per la banda, atenció, busca David Blanco, el Josep Maria en esta nova incorporació, en aquest cas, el que s'ha anat davant ha sigut Mauri o Maura, és que tinc el meu dubte, ens han passat el nom, si és Mauri o és Maura, però bueno, en tot cas que mos... Mauri, sí. Sí, confirmem ara mateix Confirmem una Mauri. del Josep Maria que és Mauri. Sí, perquè hem sentit el crit d'un dels jugadors, dels seguidors de Josep Maria, dels directius. I atenció, Mauri, el que s'ha anat a fer la feina que feia José Mari primer i Teixidor després. Veiem que el jugador que ha entrat ara, Masdeu, s'ha anat més a veure aquí al mig del camp. I el que segueix treballant aquí, Déu-n'hi-do, és Nico, batallant, primera part, segona part. Falta que reclama Ion, és falta claríssimament. Sí, el que passa és que acaba de treure una targeta de Ion, que probablement la targeta ja no sé si està aquí en punt, no? Bé, ha estat durant 10 o 15 metres agarrant-lo de la camiseta i l'àrbitre ha considerat que era targeta groga. Tampoc no li podem dir a l'àrbitre que ho ha fet malament No, en aquesta en jugada. absolut, en absolut. Però d'aquelles jugades que, bueno, també és de les que es pot estalviar-se, Sí. però que si la trau no li podem dir res No, a l'àrbit no, en absolut. perquè està ben dreta. Atenció, posa la pilota en joc, Mauri buscant el jugador que acaba d'entrar, Ja Masdeu. el trinquet que la deixa per a Figo i ara la traurà. Trinquet, que era un partit important per a ell, Sí. Jani Trinquet, detrás, atenció. I va entrar en la pilota des de detrás ara mateix. Jo en aquests moments, tal com està el partit, quasi I posaria... tindrem un córner, me sembla. Fora de banda. No, fora de banda, hi ha un jugador del, novament, el número 10, Nico, que està a totes, pobre avui, Sí, li toquen... Està a totes perquè va a totes. I sí, per tant, perquè és la posició d'ell, també. És la Exacte. posició de mig defensiu, està a totes les jugades. molt bé, Jon. Atenció, la pilota cap atrás, buscant. Estaven tapant a Romero, Sí. perdó, a Ximeno, però acaben la feina del central. Si em dius el número, te diré qui busques, Àlex. Sí, està buscant, però... El número 2, Albert, me sembla que era, el que l'estava tapant, i l'Alcanar, que bueno, potser ens falta estos últims minuts, no estem tenint la intensitat ni la força d'altres moments del partit, no? El Josep Maria està més tranquil, l'Alcanar està tranquil, Andreu. Bueno, ha tingut la sort Josep Maria de fer dos regals, pràcticament Dos fer gols, dos gols i pràcticament s'acabava el partit i ja està. Vull dir que, no.
Si el Canà s'ha entrat i s'ha marcat el 2-3 més ràpid, doncs probablement s'ha hagut partit encara. Sí, possiblement hi hauria partit, però bueno, ara ja pràcticament... Tenim la pressió de Ximeno i el porter l'acaba tirant fora. Ràpid per a poder ficar una miqueta de pressió, però de moment pinta que es quedarà així el resultat. Àlex, que ens apuntàvem mentre nosaltres estàvem comentant, estava Àlex fent-nos molt bé aquí a atenció, Romero que li deixa Caballón, que es fa lloc pel mig de tots. Sí, ha intentat apartar el lateral això que hi ha un jugador del Josep Maria en terra. Fa rato des del començament de la jugada que està en terra. Sí. Ja en prendrem, ja en prendrem. Atenció, veiem un jugador, no puc veure quin número porta. Àlex tampoc, no? Està en la posició... No, pendent del monitor. És prèvia a la jugada, la segona jugada. Sí, antes de començar la jugada hi ha hagut un xoc, sí, aquí a la banda. En Jan, del Canà molt esportivament, torna la pilota, el número 8 era. Sebas. El número 8, Sebas. Jugador que també ha estat important, per part de Josep Maria. Déu-n'hi-do la feina de Mauri, perquè lluitar al centre dels canareus, tant ell com Teixidor no tenen l'envergadura que té José Mari, ni la rapidesa i potència de José Mari. Igualment han lluitat tot el partit i sí, però vull dir que José Mari, Déu-n'hi-do el que pot fer davant, i que aquests jugadors no tenen l'envergadura ni la potència que té José Mari, no? Que jo penso que ha acabat substituït per una sobrecàrrega ja... Sí, tot el partit movent, carrega molt la musculatura de costat a costat i ha tingut que ser substituït. Atenció, quan el Canà acaba regalant altra pilota, no està sent el partit del Canà, perquè la veritat és que ara no hi havia cap pressió per part de cap jugador del Josep Maria i han perdut la pilota, Andreu. Pues bueno, defensivament ja, el partit s'està acabant i bueno, ens han ficat nerviosos i ja no sortirem d'aquí. Sí, em sembla que no hi ha ningú del Canà calentant. Minut 86, no crec que hi hagi més canvis. Finalment, molt ralentitzat. A instàncies de l'àrbit, marca córner o línia. Molt ralentitzat el ritme de partit ara mateix. Només un milagre, un gol, podria ficar dins el Canà dins el partit. Haurien de fer allò que han fet ells en 2 minuts, fer un altre. Almenys el primer va ficar nerviosos, però bueno, el córner ja molt improbable ara mateix. Normal. Jo, si fos el Josep Maria, faria el mateix. Sí. I això fa que aquest partit ja estigui pràcticament, jo diria que de beneit, perquè 3 minuts més l'afegit poden ser 6 o 7 minuts. Si el Canà no marca un gol molt ràpid, no hi haurà ni l'emoció final. Genís, que aixeca el cap a veure a qui li donem. Genís buscant a Raúl Bate, Raúl que aixeca el cap, llarga, buscant a Jon, però tan llarga que jo no hi he pogut arribar. Bueno, companys, avui primer que res dir-vos que és un plaer igualment. La vostra participació, tant Àlex com Andreu, que estigueu aquí acompanyant-nos, aquí que està allà la càmera ell concentrat en la seva feina. Després també té feina d'edició, Quique. No el sentim, però treballa com el que més, a la sombra. No, després a l'edició mos sent molt, ell se'n riu. Com dia, antes que s'acabi, perquè després me tocarà anar corrents a baix a fer entrevistes, la veritat dir-vos que és un plaer. Atenció, quan Ximeno se'n va cap avant. Molt ben trencat Ximeno. Trenca molt bé. La passada. Adrià, al minut 88, que la tira una miqueta alta en el que s'ha pogut ser una jugada important, perquè s'ha apretat. Precipitant sempre, tirar la pilota per dalt. Sí, en aquelles jugades que has de carregar més el cos damunt, fiques el cos massa cap atrás i aixeques més la pilota. Com vos dia, per anar guanyant temps, això per a mi ha sigut un plaer, per a Quique i per a la transmissió del Canà, comptant la presència d'Àlex i l'Andreu, que ens acompanyeu. Espero que per vosaltres també hagi sigut una experiència agradable. I tant. I que, vos invitem a repetir-ho quan vosaltres vulgueu. Nosaltres sempre estem oberts a vosaltres i a tots aquells xavals i xavales del Canà que els agrada el futbol i que vulguin dir, hòstia, m'agradaria estar un dia retransmitint un partit en la gent de la Transmi. Que sàpiguen que nosaltres som la tele del Canà, quan atenció, hi ha jugada d'Adrià, ha intentat el passe que li ha fet Romero, però no pot ser. Com diuen, minut 89, convidar-vos a participar sempre que vulgueu en nosaltres i des d'aquí també aprofitant els micros, vos escoltaré a vosaltres. Penseu-vos lo dels jugadors, que estem a punt d'arribar al minut 90, només s'acabarà, direm els jugadors, i com dia, el Josep Maria que intenta anar a contra,
i Genís, que segueix novament Segueix lluitant fins a l'últim minut, bordant-la fins a hasta l'últim minut, sempre. I que, bueno, hagueu disfrutat, el resultat és el que és, Sí, sí. el partit ha sigut el que ha sigut, però Sí, per sí. mi un plaer compartir amb altres els micròfons i fer arribar tota la gent, tant de l'Alcanar com del Josep Maria, com de tot el món per internet, este partit i aquestes imatges i esta retransmissió. Moltes gràcies als dos. I tant, i tant. Sabatos. Molt bé, minut 90, entrem en els minuts de descompte. Només un milagre podria en aquests moments fer que l'Alcanar pogués empatar el partit. El Jesús Maria ja ha ralentitzat estos dos gols en 2 minuts, han canviat totalment el signe del partit. En aquests moments veiem la cara dels jugadors, probablement aixecar un 1-3 contra el Jesús Maria, que és un gran equip. Per a mi, És molt difícil. tot i que el Gran Josep Maria és un gran equip, avui han vist també, els últims minuts no, però han vist durant tot el partit un bon joc del Canà, pressionant bé, tocant molt bé la pilota, per a mi un resultat totalment injust, sense desmereixer el Josep Maria, però un resultat totalment injust, que bueno, han sabut tindre-les, han sabut ficar-les i aquí està el resultat, no? Sí, és allò del futbol. La llei del futbol és així de clara. Sí, sí. Si no fiquem la piloteta dins, les ocasions i els pals No serveixen de res. no valen per res. Atenció, Ximeno, a veure si li posem emoció. Al minut 91 li posa emoció al marcador. Joan Romero, Romero li torna a Ximeno, Ximeno a Romero. Romero que intenta el xut directe a porteria i Raúl, amb molta seguretat, para la pilota, que tampoc, més enllà del bot de davant, tampoc no tenia més perillositat, no? No. El Josep Maria, el número 10, Nico, que em sembla que s'ha passat més Sí. temps aquí en la sang, en primera i segona part, però Déu-n'hi-do la pilota que s'ha endut a la primera part, perquè en aquella jugada fortuïta, en Ivan, perquè ha sigut totalment fortuïta, però Déu-n'hi-do, l'àrbit no se n'entera, aquí no hi ha pinganillos, I tindrem... això acaba en córner, no? Córner, sí, córner. I ara torna a entrar Nico al terreny de joc. Al minut 91, córner, que és el tercer del Josep Maria, 2 a la primera part, són 5, Sí. el que n'ha tret 2 a la primera part i una a la segona, 3. En córners també mos guanyen, Jo diria que m'atreviria a dir, en aquests moments, que pel treball de tot el partit, Sí. un 1-2 seria un resultat bastant just. Bueno, el Josep Maria... Sobretot per la definició que té Sí, el Josep Maria. Això sí, però... Per la definició. L'1-3 és un càstig Sí, excessiu, massa sever excessiu. pel cafè del Canà, no? Tema córners són jugades aïllades que acaben, Sí, acaben no, sortint en supos. córners, però el domini del Canà els últims minuts que ha tirat el partit el Josep Maria, les pilotes fora, Sí. ha sigut molt gran. Sí. I l'Alcanar ho intenta, però és que pensem que potser hi ha jugadors, Ion que està pues, al bord de l'àrea Sí. i treballant. Lluitant, Minut 92 sempre. i continua treballant. Des que el coneixo, sempre lluitant. És increïble. Ion és com lo de Ximeno que parlàvem, no? Són jugadors que és igual el minut que sigui, ells continuen treballant, Andreu. Sí. I des del primer minut fins que s'acaba anant tot el rato pel partit. Molt bon jugador. Doncs bueno, això està a punt d'acabar quan ja han tret ja al minut 93, que tampoc no sé, consideraríem perillós, No. ha anat per dalt del travesser, però tampoc Sí. Àlex no ha sigut una cosa allò... No, s'ha de provar, no tenen res a perdre tampoc i ara van acabar de matar el partit i acabar de matar els últims minuts que queden. De molt al Canà, aquells temes del futbol, aquells moments de sort, per dir d'alguna forma, Sí. rebots, etc. No l'ha tingut. No l'ha tingut, No l'ha tingut gens. I este gens. factor també influeix, no? Està clar que s'ha de buscar com ho ha buscat José Mari, per exemple, però no l'ha tingut. Sí, mira, atenció, veus, per exemple, esta jugada de Raúl, Sí. doncs, bueno, s'ha anat molt alta, recordem una d'Adrià, també una altra jugada que ha entrat per banda, Ximeno, que tampoc no, a primera part, que tampoc, aquesta segona part, vull dir, que m'ha faltat un pelín de sort de cara a la definició, i en canvi el Josep Maria, en Teixidor, i sobretot en la feina de José Mari, la veritat és que han fet una gran feina, i ja et dic, 1-3 penso personalment que és un resultat massa dur per al que ha fet l'Alcanar, no? Sí. Però un 1-2 probablement sigui un resultat fixat que inclús està Espera, arribant. una jugada... No, acabar estava en Jan córner. allí, no, Jan No, la salva Jan, sí. Molt bé, Jan, trau la pilota, jugada, al final s'encanta i la té que tornar a recuperar per segones. Continua Jan. Busca David, Ximeno està obert a la banda, ve cap a Ximeno, talla, el número 4, Sergi, que Déu-n'hi-do també el partit que està fent, Jan lluitant, en aquest cas, en Sergi, el que parlàvem, que té targeta des del minut 60, és d'aquella jugada famosa en Ivan Sí. Díaz, aquí davant de les banquetes, i que, bueno, pues, en aquests moments... Minut 94,
Sí, sí, jo em sembla que donarà, que és ja pràcticament queda un sospir al l'última partit. jugada del partit. Sí, sí. Molt bona definició, Àlex. Un sospir al partit i, bueno, per dir-ho d'una forma, com a resumen, los Jesús Maria continua mantenint intactes les seves possibilitats de promoció i d'intentar el miracle. La setmana que ve juguen a l'AUB, juguen Jesús Maria a Vilaseca. Serà un partit Gran partit. decisiu i decisiu per la Lliga. Si no hi ha derrota per part del Jesús Maria, jo diria, perdó, del Vilaseca, Del Vilaseca. si continua sense perdre el partit, segurament ja estarà decidit, La classificació està mig tancada, però sí. pràcticament decidida. El primer, un equip, el Vilaseca, va passar per aquí, que ens va deleitar molt al futbol. Trinquet que trau la pilota Molt i... ben Trinquet, sí. Molt bé la defensa del Canà avui. Sí, en general, sí. Algú que mira la classificació i mira el resultat pensava algo, però sense veure el partit avui no veure el gran treball de tota la defensa. Trinquet ha entrat després i ha continuat seguint el mateix treball. Recordem que inclús aquella jugada que ha tingut que sortir Figo al bord de l'àrea, que finalment Trinquet va als pals i ara mateix treballant, i bueno, passa que en aquest cas pues, l'estat de salt físic de Trinquet no li ha permès estar als 90 minuts al camp, no? Si no és un jugador fixe a la saga canareva a tots els partits. Atenció quan roba Ivan Díaz, a veure, som-hi, és l'última, minut 96, juga en Romero, Romero torna a Ivan a Romero, Romero que li dona a Chimeno que entra a l'àrea, i finalment la pilota la salva d'un que ha sigut córner, i Ivan, el remat que talla Albert, i aquí s'acaba el partit. I aquí s'acaba això, senyors. S'acaba el que se dava, els Lluís Maria estan contents, era un desplaçament difícil, la fanecada no és fàcil guanyar a l'Alcanar, i per això jo penso que celebren els jugadors del Lluís Maria, la banqueta, l'entrenador i... I bueno, companys, ara sí que teniu 10 segons cada un per pensar qui són els 3 millors jugadors. Jo ho tinc claríssim. Àlex, doncs endavant, 5 punts. Per la joventut, per la contundència durant tot el partit i pel gran treball marcant a José Mario, li dono 5 punts al meu amic Deco. No perquè sigui amic, sinó perquè és un gran jugador. Perquè s'ho mereix. 5 punts fa Deco. Els 3 punts li dono claríssimament a Blanco, que ha dominat molt el partit, ha tocat la pilota bé quan l'havia de tocar, no ha perdut molt i ha donat un gran treball al mig del camp del Canà. I l'últim punt, dubto de donar-li si a Chimeno o a Raúl pel gol, però bueno, Chimeno sempre està treballant, sempre està donant-ho tot i li acabo donant Chimeno. Molt bé, Andreu, els teus punts. Pues justament també serà el mateix, vull dir... Davant, això no hi ha problema. Sí, no, serà igual a Deco. 5 punts a Deco. 5 punts a Deco, vale o no? Després també 2 punts a David Blanco, avui he fet un partit en comú. 3. 3 punts a David Blanco, vale? I després també Chimeno pel seu punt d'honor i sempre no dona pilota de pèrdua. Bé, doncs jo també dic en este partit els meus punts, també cada setmana el repartixo. Jo esta setmana vaig a coincidir amb vosaltres i coincidixo. Els 5 punts seran per Deco. Els 3 punts jo esta setmana els hi voldria donar a Jan, que per mi també ha fet un partit important. També molt bon partit, sí. I el punt li donaria en aquest cas a Ion, que em sembla que ha fet un gran partit. I tant, ha pujat per les bandes i que, bueno, Chimeno i Raúl a 3 partits, a 3 moments, això és per baix, que sempre ja estan celebrant-ho alguns. I bueno, com diuen estos 5, 3 i un punt, s'acaba la connexió. Andreu, moltes gràcies. Àlex, moltes gràcies. I vaig a continuar l'entrevista a peu de camp. Encantat. Ja ho sabeu, hasta aquí, bueno, esperem la pròxima jornada ja participar en la transmissió del canal. I tant. Vinga, vagi bé.